La renúncia de Pere Navarro com a primer secretari dels socialistes a Catalunya ha obert els dubtes en la seva successió. L'agrupació local de Cardedeu ha mantingut des de fa temps distàncies amb la direcció de Navarro. Les declaracions de Montserrat Coig, cap de llista en les anteriors eleccions municipals, apostant pel dret a decidir quan es va anunciar la celebració de la consulta, mostraven públicament l'escletxa entre Cardedeu i la direcció. De fet, alguns dels seus militants participen també d'Avancem, la principal corrent crítica interna del PSC. Creiem que el PSC necessita canvis importants, que no és que ho diguem nosaltres, que ens ho diu la ciutadania, i potser el de les persones no és el primer o el més important. Les persones poden canviar, però el que han de canviar, creiem, és la manera de relacionar-nos amb la ciutadania, principalment és aquesta. La celebració d'un congrés per escollir el substitut de Pere Navarro entre tota la militància el proper 19 i 20 de juliol serà decisiva també per la relació de l'agrupació local amb l'estructura del partit. Més, quan la possibilitat d'una nova candidatura per a les properes municipals ha sonat com una de les opcions d'aquest grup local.